La Generalitat impulsa la licitació de les obres de millora de l'autopista C58 per un import de 31,6 milions d'euros. Els treballs abasten els trams entre Sabadell i Terrassa, sentit Manresa, i entre Terrassa i Badia del Vallès en sentit Barcelona. Aquesta mesura contribuirà a descongestionar un dels eixos de comunicació a més trànsit de Catalunya. Bona nit, alumnes de 5è de primària de les escoles Cultura Pràctica, Serra de l'Obac i el Vallès han participat un any més al Mercadal de Martí Lomà. Han venut els productes que han creat en el marc d'un projecte de cultura emprenedora. Els estudiants han creat una cooperativa i han après les tasques necessàries per muntar una empresa. A més, destinaran els beneficis a entitats solidàries. Una vintena d'entitats esportives d'arreu de la ciutat participaran aquest dissabte 2 de juny en la primera Fira de l'Esport de Terrassa, que se celebrarà al carrer d'Icària. La jornada acollirà també una mostra de comerç amb la presència d'una dotzena d'establiments i diverses activitats. Es tracta d'una iniciativa organitzada per l'Associació de Comerciants del Roc Blanc amb el suport de l'Ajuntament. La Generalitat ha licitat les obres de millora de la cada vegada més congestionada autopista C58. En aquesta licitació figuren les obres d'ampliació de l'autopista entre Badia i Terrassa. S'afegiran dos carrils de 2 quilòmetres en sentit Barcelona a l'alçada de Badia. També en sentit sud s'afegirà un tercer carril troncal de 4 quilòmetres. Són imatges de l'autopista C58 d'aquest dimecres a mig matí. Els vehicles circulen amb lentitud però amb més fluïdesa que a primera hora, on les aturades són més habituals. Per aquest punt passen cada dia 54.000 vehicles, una xifra que s'incrementarà notablement quan entri en servei el tram entre Brera i Viladecavalls al quart cinturó. Aquest mal de cap diari ha de canviar en 2 anys quan acabin les obres d'ampliació de l'autopista. El Departament de Territori destinarà 32 milions d'euros per millorar la fluïdesa en la circulació. D'aquests, 17 s'invertiran en sentit nord entre la Ronda Oest de Sabadell i Terrassa Est i ha de facilitar l'accés als polígons del sud de la ciutat. Els treballs de 4,5 km de longitud es liciten ara, començaran a principis d'any i acabaran a la tardor del 2020. L'actuació contempla la millora dels accessos i sortides i l'ampliació a 4 carrils, ja sigui en única calçada o amb la construcció d'una de lateral a partir del quilòmetre 17. Per travessar la Riera de les Arenes, caldrà construir un nou viaducte de 130 metres de longitud paral·lel a l'actual. Els altres gairebé 15 milions d'euros ja els està invertint la Generalitat a la C58 en sentit sud, en 2 trams entre Terrassa i Badia. En els 4,2 quilòmetres entre Terrassa Est i Sabadell Centre es construirà un tercer carril al tronc de l'autopista, més un quart de trenat per facilitar les entrades i sortides i adaptar la velocitat. Entre Sant Pau de Riu-Sec i l'enllaç amb l'AP7, d'1,8 quilòmetres, es guanyaran 2 carrils de circulació. Les dues actuacions en sentit sud acaben de començar amb treballs previs de senyalització i es preveu que finalitzin en 1 any. Paral·lelament, el Departament de Territori ha anunciat aquest dimecres que invertirà 1,7 milions d'euros en la instal·lació d'elements de seguretat per a motoristes en 8 carreteres catalanes, entre elles la BP1503 de Rubí a Terrassa. I ara marxem cap al Mercadal de Martí Lomà, on avui han posat parades els alumnes de 3 escoles. Cada centre ha creat una cooperativa en el marc del projecte Cultura Emprenedora a l'Escola. És el 6è any consecutiu que Terrassa promou aquesta iniciativa, impulsada i coordinada per la Diputació de Barcelona. Alumnes de 5è de les escoles Cultura Pràctica, Serra de l'Obac i el Vallès han muntat aquest matí en el Mercadal dels Dimecres 6 punts de venda de productes artesanals elaborats per ells mateixos. El mateix alcalde de Terrassa s'ha interessat per algun dels articles que van des de suports per al mòbil a bosses de mà, passant per penjolls o braçalets. Tota aquesta activitat forma part del projecte Cultura Emprenedora a l'Escola, que per 6è any consecutiu impulsa la Diputació des del Servei d'Educació Municipal, conjuntament amb el Servei d'Emprenedoria i Economia Social. Es tracta d'una feina que els nois prenguin contacte amb el que realment és emprendre. Llavors, portar un projecte endavant, d'acord? Pugui ser una empresa de tèxtil, d'altres mena de productes, però sempre és formar una cooperativa en la que tots els nois formen part i ells tots emprenen. Des d'un inici, els alumnes han creat les cooperatives des dels permisos inicials necessaris fins a l'elaboració dels productes per arribar avui a oferir-los en els punts de venda. Els beneficis d'aquesta acció comercial es destinen a diversos projectes d'entitats solidàries. Les coses que apareixen molt difícils es poden fer d'alguna manera perquè siguin fàcils i ajudar a la gent. No per als diners, sinó
per donar coses a la gent que necessita de veritat. En la seva visita al Mercadal, l'alcalde de Terrassa ha destacat la importància de difondre l'emprenedoria i la cooperació ja des del mateix sistema educatiu. Escoltant els nanos, quan els preguntes sobre l'experiència, es veu, jo penso que el positiu que és i els beneficis educatius que té aquesta capacitat de treballar en grup, d'obrir-se noves expectatives, dissenyar productes, fer tota la paperassa de regularització d'una empresa i, a més, jo penso que generem cultura d'algo que és imprescindible en una societat de mercat com la nostra, que és generar emprenedoria i desenvolupar capacitats i també valors. En el projecte Cultura Emprenedora a l'escola hi han participat 158 alumnes dels 3 centres d'ensenyament. El Roc Blanc es donarà a conèixer a la ciutat amb la Fira de l'Esport, una iniciativa de ciutat que pretén dinamitzar el districte, promocionar els comerços als barris i fomentar l'esport entre la ciutadania. Se celebrarà aquest dissabte al carrer d'Icària. Una vintena d'entitats esportives d'arreu de la ciutat participaran aquest dissabte 2 de juny en la primera Fira de l'Esport de Terrassa, que se celebrarà al carrer d'Icària. La jornada acollirà també una mostra de comerç, amb la presència d'una dotzena d'establiments i diverses activitats. Es tracta d'una iniciativa organitzada per l'Associació de Comerciants del Roc Blanc, amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa. La Fira de l'Esport neix com una nova fira de ciutat, amb l'objectiu de dinamitzar el comerç del districte 4 i atraure visitants i participants de la resta de la ciutat. L'objectiu és també contribuir a fomentar l'esport i un estil de vida saludable entre la ciutadania. Els eixos comercials, a través de les seves associacions, són aquest eix vertebrador, cohesionador, reivindicador, reivindicatiu, millor dit, del comerç, essencial per la seva dinamització i per posar-lo en valor. La ciutat pot presumir de ser la més olímpica del món i capdavantera en moltes disciplines esportives de primer nivell. Però més enllà de l'esport professional, a Terrassa, milers de persones practiquen algun tipus de modalitat esportiva i centenars d'entitats i associacions treballen cada dia en el foment de l'esport a nivell formatiu. És molt adequat fer una fira de l'esport, no? Perquè la gent jove cada dia es cuida més, practica més esport i està més implicada en aquests temes relacionats amb una millora de la seva salut. El carrer d'Icària estarà dividit en tres zones. A la primera, entre Bailén i Pablo Iglesias, hi haurà un escenari on s'hi faran exhibicions d'arts marcials, classes de ball i diverses demostracions. La zona 2, la intermèdia, acollirà la part poliesportiva. I a la tercera zona, entre els carrers de Carrasco i Formiguera i Don Bosco, es concentraran les activitats de ciclisme. El Centre Excursionista de Terrassa organitza aquest diumenge la 6a Caminada Popular Solidària, aquest any amb el lema «L'educació, eina de transformació». Els excursionistes solidaris sortiran des de Can Corbora a Viladecavalls i podran triar entre tres rutes, una de 9 quilòmetres, una altra de 15 i una ruta guiada familiar de 4 quilòmetres. També hi ha la possibilitat de ser un caminador virtual i així col·laborar amb la iniciativa. En aquesta ocasió, els diners recaptats amb la inscripció dels participants anirà destinats a dues ONGs terrassenques que porten a terme projectes educatius a països en vies de desenvolupament, Oberts al Món i a Barta. Per participar en aquesta caminada, com diu el seu nom, que és solidària, doncs la inscripció s'ha de pagar 10 euros. Llavors, després de, amb tots els diners que recullin, després de descomptar-lo, que ens haguem de gastar pels avituallaments, ho repartirem entre les dues associacions per tal de poder apoyar els projectes que tenim pensats, que són projectes educatius. Per mi ha sigut un factor molt estimulant perquè amb les dificultats que es tenen per realment captar recursos, anar darrere sempre de la gent, ells tenen una voluntat i una implicació, per mi, impressionant. Jo ja, només amb això, és una cosa que m'emporto ja de positiu. Ja n'estic molt contenta. Després, evidentment, el que es pugui treure.
L'educador en diabetis Josep Maria Dell va oferir ahir una xerrada a la delegació terrassenca de l'Associació de Diabètics de Catalunya sobre què fer amb aquesta malaltia quan estem de vacances. L'objectiu de la conferència va ser transmetre una visió positiva perquè les persones afectades marxin de viatge tranquil·les. A l'acte també s'ha ofert als assistents un servei gratuït de consulta diabètica per resoldre dubtes sobre cada cas. A més, s'ha donat a conèixer el primer fàrmac amb potencial per curar la diabetis tipus 1, desenvolupat per científics espanyols. Es tracta d'una molècula capaç de regenerar les cèl·lules productores d'insulina i revertir l'atac autoimmun. Molt important. Perquè ara com estan les... Evidentment, el que passarà és que disfrutarem de les vacances per entrar als Estats Units. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un Más Barato patrocina els esports. El Terrassa Futbol Club ja prepara el partit de diumenge contra el Compostela, corresponent a la segona eliminatòria del play-off d'ascens, però el club agarenc segueix confeccionant la plantilla per la propera temporada. I és que Sergi Valls s'ha convertit en el 12è jugador en renovar, segons ha fet oficial el Terrassa Futbol Club. El defensa signa l'ampliació del seu contracte per un any més. Sergi Valls ha signat un gol aquesta temporada i acumula 2.080 minuts en els 23 partits de Lliga i els dos de play-off disputats fins ara. No deixem encara el Terrassa, però parlem del seu equip femení, que ha posat punt final a la seva aventura a la Copa Catalunya. Les agarenques van perdre diumenge per 0-7 contra la M de Lleida, als 16ens de final. El Terrassa va oferir una bona imatge a la primera meitat, però no va estar encertat de cara a la porteria. Tot el contrari que el seu rival, que al descans marxava amb un favorable 0-2. Tots dos gols, obra de Vanessa Núñez. La davantera de la EM, autora de 4 dianes, va ser l'encarregada de fer el tercer als 7 minuts de la represa. A partir de llavors es va acabar la resistència de les vermelles, que van encaixar 4 gols més. El Castellbisbal sorprenia l'assessoria Vallparadís i guanyava aquest passat cap de setmana la Lliga Nacional Top A de Corfbol. Ha estat el primer títol per un Castellbisbal en la temporada del seu 10è aniversari en una clara mostra del nivell actual del corfbol català. El Castellbisbal és el nou flamant campió de la Lliga Nacional Top A de Corfbol. Dissabte, davant de la seva afició, el conjunt vallesà va derrotar per 28-32 el gran favorit, l'assessoria Vallparadís, guanyador de les últimes 4 edicions. El complex Illa Esportiva de Castellbisbal es va engalanar per viure la gran festa del corfbol en totes les categories, amb la final absoluta com a cirereta aquesta jornada. Els anfitrions no van donar opcions als terrassencs i des del primer minut van manar en el marcador. Un parcial de sortida de 0-4 del conjunt d'Albert Camproví deixava ben clar les intencions dels vallesans. Al Vallparadís li va costar entrar en el partit, sobretot perquè no trobava clares situacions de llançament davant la defensa rival. Tot i això, els de Manel Ramon no van deixar que el Castellbisbal marxés en el marcador amb un inspirat Alexis Escardíbul. Al descans, mínim avantatge local per 11-13. El segon temps va ser molt més productiu en atac per tots dos equips. El Vallparadís va tenir més d'una oportunitat per empatar, però sempre arribava una cistella d'algun jugador o jugadora del Castellbisbal que ho impedia. El conjunt de Camproví va ser molt constant tant en atac com en defensa i va adquirir un avantatge de 5 punts que va saber gestionar fins al final. Primer títol per un Castellbisbal en l'any del seu 10è aniversari, en una clara mostra de la igualtat que hi ha ara mateix al corfbol català. Després d'uns anys de domini del Vallparadís, els títols aquesta temporada s'han repartit entre el conjunt agarenc guanyador de la Supercopa, el KC Barcelona, avançador de la Copa, i el Castellbisbal, campió de Lliga. Cinquè lloc per al Club Natació Terrassa a la Copa Catalana Absoluta de Clubs de Natació. A la competició van tenir un paper meritori Evelyn Álvarez, Marta San José, Enric Cristóbal i Albert Puig. El Club Natació Terrassa va classificar-se cinquè en la final de la Copa Catalana Absoluta de Natació, que va celebrar-se dissabte a les instal·lacions del Club Natació L'Hospitalet en el marc del Trofeu Ciutat de l'Hospitalet, sisena prova del circuit català. El club agarenc va accedir a la final després d'acabar segon del seu grup en la ronda de semifinals, just per darrere del Mataró.
Quan a resultats individuals cal destacar la victòria d'Albert Puig als 50 metres eliminació masculins, una novetat d'aquest any. També s'ha de ressaltar el segon lloc d'Enric Cristóbal al 100 Papallona, mateixa plaça que va ocupar el quartet del 4x50 metres estils masculins. A les semifinals cal destacar el triomf de Marta San José en 200 metres braça i el segon lloc d'Evelina Alvarez al 50 eliminació femenins. Amb aquests resultats, el Club Natació Terrassa va sumar un total de 123 punts en un podi que va estar format pel Sant Andreu primer, el Sabadell segon i el Club Natació Barcelona tercer. Dissabte va tenir lloc la 34a edició de la cursa atlètica popular del Pla del Bonaire, prova inclosa dins del circuit Activa't. Més de 200 corredors van formalitzar la inscripció per la cursa absoluta, que tenia el tradicional recorregut de 6,5 km. Tal com va succeir fa unes setmanes a la cursa de l'Atlètic Terrassa, el guanyador va ser l'Axen Harbil, del club esportiu I Run With Leiva. L'atleta va dominar clarament la prova i va passar per línia d'arribada amb un temps de 21 minuts i 29 segons. Harbil va treure 42 segons al seu immediat perseguidor, Fernando Chamorro, de Los Martes con Dios. Va completar el podi Toni Fernández, del Club Natació Terrassa. En categoria femenina, les dues primeres posicions van ser per a dues atletes de Los Martes con Dios, a Irina Guillén, guanyadora amb una crono de 27 minuts i 21 segons, i Carmina Jiménez. El tercer lloc va correspondre a Laura Fabra, del Team Sport Spirit. La cursa de la Campana de Vacarisses d'aquest diumenge serà la propera prova del circuit Activa't. La Fundació Mein, nascuda a Sabadell fa més de 25 anys, treballa per la igualtat d'oportunitats entre els col·lectius més vulnerables. En el camp socioeducatiu i a Terrassa fa més de 15 anys que té una unitat d'escolarització compartida per nois i noies de tercer i quart d'ESO. Elabora plans de treball personalitzats perquè aquests joves aconsegueixin assolir les competències bàsiques i reemprendre els processos d'aprenentatge. També té una unitat específica en salut mental. Aquest dimecres, la companyia de teatre d'aquest servei ha estrenat l'obra El malalt imaginari, al Centre Cívic President Macià. Aquesta producció és el resultat de tota la feina realitzada al llarg del curs escolar. Aquests nois i noies de 14 a 16 anys han treballat l'expressió oral i corporal, el llenguatge, entre d'altres competències. I el Social Teatre ha representat fins aquest passat cap de setmana l'obra Això no és vida, de Sergi Belbel, Albert Espinosa i David Plana. Es tracta d'una comèdia per adults. Amb direcció de Robert Rué, les protagonistes viuen en el desconcert més absolut, submergides en la confusió total, ofegades, estressades i obsessionades. L'espectador és testimoni d'un quintet d'inseguretats manifestades per una dona hiperactiva encegada per l'organització, una depressiva suïcida, una executiva irritable i agressiva, una ingènua conformista i una addicta a la cirurgia estètica incapaç d'acceptar-se a si mateixa. L'obra es podrà tornar a veure a Terrassa el pròxim 10 de juny a la parròquia de Sant Cristòfol. L'adolescència! Hola! Hola! Voldria sortir al dia aquesta tarda? Què vols dir amb aquestes coses durant el dia? Que voldries venir amb mi a... Sí. I fins al 23 de juny, l'artista terrassenc Eloi Rocamora mostra a la Casa Soler i Palet l'exposició No em desperteu, on convida els visitants a submergir-se en un univers oníric creat a partir de retalls de publicacions antigues. Temàtiques com l'amor i el desig, la malaltia i la mort, el poder o la societat patriarcal treuen el cap en tot un seguit d'obres de petit format que conformen una mena d'àlbum mental. Avui els deixem amb les imatges de No em desperteu. Bona nit.